catalana, internacional, de cabell vermell, però sobretot periodista. Aquesta és Rosa Maria Calaf. Fem un viatge a través de la història de la corresponsal que, tot i que primer va estudiar dret, el 1970 va ser descoberta per casualitat per Ricard Fernández Déu, que treballava a Ràdio Televisió Espanyola, i li va proposar de treballar a la cadena, ja que buscaven una dona. Perquè tot eren homes. Les dones que estaven a la ràdio eren locutores, no? Vull dir que no eren periodistes i feien carrer, no? I així va ser com vaig començar. I aleshores ja de seguida vaig veure que podia fer més el que jo volia com a periodista que com a diplomàtica. El temps d'avui és plujós, però gens nostàlgic per Calaf. Avui, encara que no ho sap, recordarem, tornant amb ella, els llocs que més han marcat la seva carrera. Reconeix ja el... Ara reconec el lloc i fa almenys, a veure, jo crec que com uns 30 anys, o sigui, gairebé fàcilment, que no hi havia vingut. Sí, sí, recordo haver passat amb cotxe un parell de vegades, allò per curiositat, no? Venint de vacances i tal, però no havia vingut, a veure, per exemple, aquí no hi havia entrat mai, o sigui, clar, que és aquesta part, i doncs, imagina't, això ha canviat, esclar, era un edifici petitíssim, era com una casa, perquè havia sigut un palauet, no? Clar. I érem quatre gats, en aquell moment, vull dir que... Però en aquesta casa hi va entrar una dona que va trencar barreres en la professió. I miraven a veure què feia, perquè, esclar, en aquella època, penseu que no era gens normal, primer, no hi havia, ja dic, pràcticament unitats mòbils, no, o sigui, ni menys d'aquestes així, que podien tenir una facilitat d'una mobilitat molt fàcil, i després, o sigui, una noia encara menys, i que et preguntessin pel carrer, doncs molt poc. Per això penso que ha estat difícil, bé, sí, però, en fi, com a qualsevol altra professió, ja et dic, on sempre la dona ha de demostrar que té capacitat, perquè no se't suposa que tinguis capacitat. I això segueix sent igual ara, eh? O sigui, exactament igual. On estem, a TV3? Bueno, increïble, perquè jo recordo quan vaig venir a escollir el terreny. Voilà combien de temps. És curiós perquè, efectivament, això primer era només un cos. Recordo quan ens van portar el projecte ja, o sigui, en fi, tot el projecte arquitectònic, que, bueno, la idea és que era que fos molt funcional, i la meva obsessió era que no fos com Televisió Espanyola. El problema de la televisió pública, jo crec que en aquest país, el que ha passat tant a Catalunya com a l'Estat espanyol, el que ha passat és que no s'ha explicat gens bé el concepte públic, i no s'entén que això vol dir que és el servei, doncs, de la majoria, no? És més important el que impacta que el que importa, és més important fer veure que hi som que no realment ser-hi sabent el que passa i explicar-ho. Aleshores és una apariència de, no? I és que això és molt greu, perquè això el que vol dir simplement és que no es busca l'excel·lència informativa a la que el ciutadà té dret. Però continuem el viatge. Ara sí que m'agafeu totalment fora de joc, eh? Ja no és tan fàcil, no? Perquè això sí que no tinc idea de per què hem vingut aquí. Déu, estupendo. Oh, quin gust, escolta. Sí. No! No sabia que venies tu! Quina alegria! I jo no sabia que venia aquí! Quina alegria! El mateix, el mateix. A una persona, a una dona, que l'he admirat tota la vida. Doncs aquí, com que és mutu, eh? Tu la portaves dintre, l'atreviment i la personalitat. Sí, sempre havia... Jo no tenia clientes que neixin així. Jo hi puc col·laborar amb una part de la seva gran personalitat. Totalment cert, perquè realment si se m'identifica amb alguna cosa és el cabell. Això és un èxit. Perquè està clar que en aquella època no hi havia ningú que fes aquestes coses aquí. Ni ho sabia fer-ho. Possiblement és això, que ni ho sabia. No es feia. No es feia. Que aquí, ja dic, conjunción de los astros. Sí, conjunción total. I el periodisme actual. Com el veu Rosa Maria Calaf i com creu que hauria de ser? Mitjans de comunicació expliquen o expliquem moltes vegades, intento no haver col·laborat amb això, però una mica també, perquè no pots aïllar-te del fenomen, no?, de passar cada vegada més per sobre de les coses. No? Crec que el periodisme està en un moment molt crític, el periodisme sempre ha estat molt difícil, perquè sempre el que ha de fer és anar
a explicar allò que és invisible, no reproduir el que és visible, i ha d'anar allà on està el silenci, i llavors totes aquelles coses que es callen és perquè normalment hi ha interessos perquè siguin callades. El periodisme és molt més que una feina, i és molt més que una professió. O sigui, és una activitat humana que té com a objectiu el servei als altres i el compromís social, no? La responsabilitat social de tenir a les mans la informació. I sempre ha estat claríssim que un poble que no està informat no pot ser lliure.